Sac de gemecs, xeremeies, gaita de boto, Highline Pipes, Highline Pipes, Zampogna, Tulum i gaita gallega. Aquestes són les 8 cornamuses que sonaran pels carrers d'Olot des del 17 fins al 21 de maig. El Festival Internacional de la Cornamusa d'Olot arriba a la seva 32a edició amb l'objectiu de superar-se any rere any. Aquest és un festival diferent que vol omplir de música la ciutat, barrejant la cultura popular, la gastronomia i la literatura al voltant de la cornamusa. A més del so dels instruments i el famós ball de la cabreta, també han organitzat un total de 6 concerts i un ball folk, amb grups que tenen la cornamusa integrada en el seu repertori, com Ricard Ros i Rura, però també grups que la incorporen només per aquesta ocasió. Vam pensar, anem a inflar el cornamusam, també. Però no perquè sí, sinó perquè resulta que aquesta edició probablement és la més ambiciosa que hem arribat a fer mai i estem molt, molt, molt contents de poder dir que el cornamusam està creixent, s'està inflant. I per això una mica la idea és agafar la cabra i inflar-la. El Festival Internacional de la Cornamusa Olot també porta alguna novetat. Per un costat, serà la primera vegada en les 32 edicions que durant l'últim dia de festival, el diumenge, hi haurà concerts i molts actes, una proposta que, segons Borrell, és una mica arriscada. La vegada que programem concerts diumenge, per tant, ens la juguem una mica, però volem fer créixer el festival també per aquestes dates, que la gent vegi doncs, el cornamusam com un cap de setmana complet, no només com un divendres o com un dissabte, sinó com anem a passar tot un cap de setmana a Olot. I llavors presentarem la final del concurs de composició de Sac de Gemecs. Tindrem també Ribagorza Canta. El cornamusam d'Olot donarà el seu tret de sortida el pròxim 17 de maig i durarà 5 dies. A més, el Festival Garrotxí, Traducionarius i la Fira Mediterrània de Manresa han creat un nou projecte al voltant de la commemoració dels 40 anys de recuperació del sac de gemecs a Catalunya. El projecte es diu Mediterranean Bagpipes Company i es podrà veure algun detall durant el cornamusam.